La acollida de nens i nenes és un tema encara força desconegut. Les famílies d'acollida es troben en situacions similars i processos comuns. Per això els és molt útil poder compartir-ho amb d'altres famílies d'acollida. Dues vegades l'any, l'Associació de Famílies Acollidores de Barcelona Província organitza trobades. Aquest és el segon cop que venen a Cardedeu, atrets per un entorn natural i la proximitat a la resta de poblacions. Ens serveix tant pels pares i mares com pels nens, i aquestes trobades doncs, ens ajuden això a fer com una mega família, no? Una mica més. I ens va molt bé perquè els nens tenen molta sensació de normalitat, nosaltres també, ens donem suport. El fet de poder parlar de tenir dues mamàs sense que et mirin com una cosa estranya, doncs ells ho noten, que hi ha com una simbiosi entre tots els nens. A més de compartir estones d'esbarjo i un dinar, els pares i mares comparteixen experiències comunes. Temes conductuals, temes de la doble vinculació a les dues famílies, temes de visites... A la trobada hi han assistit una trentena de famílies de poblacions com Barcelona, Sant Cugat, Mataró, Esplugues i, evidentment, Cardedeu. Què, anem a jugar? Sí. Vinga. Puc anar a jugar? Jo no puc pujar un clar.